6. El 7. El 6. El 6. 6.766. Del número 6.766 se n'han venut al Manco 6 dècims al punt de venda de loteria de l'Avinguda del Dau de Montuïri. Els propietaris, que és la primera vegada que repartien un premi d'aquesta rifa, ho han celebrat en cava. Això és una administració molt petiteta d'aquí de Montuïri i estic molt content perquè el més segur que tots els premiats són d'aquí de Montuïri. No han aparegut afortunats, que s'han repartit 450.000 euros, però sí que hi ha hagut qualque veïnat que ha anat a comprovar el dècim. A veure si era el 6 o el 7, i és el 6 que ha sortit. Bé, tornar, traurem. A Llucmajor, el 66.777, que ha correspost al tercer premi, també ha deixat qualque afortunat. Els guanyadors dels 25.000 euros per dècim tampoc no han comparegut. És un número molt raro, però és vera que tot una que l'hem vist, tant el meu fill com ja han dit aquest l'hem donat nosaltres, perquè era un número, és vera, especial, no sé, raro. En aquesta administració han estat els mitjans de comunicació els que hem alertat a la propietat del premi repartit, ja que en un primer moment no ho sabien. Mira, Toni!